companys? Soc la Cayetana de cinquè i ara ens trobem al laboratori de l'Escola Sant Joan Baptista. Bona tarda, companys. Jo soc la Nora de segon llei i doncs què farem avui? Farem un experiment segur, no? És clar, Charlotte. Sí, aquesta sóc jo, la Charlotte de segon. Parlant d'experiments, amb Benja i jo, la Coral de cinquè, tenim un de molt interessant. Sí, us encantarà. Quin material necessitem? Aigua, una agulla i un tros de paper de cuir. Ara farem una hipòtesi. Si deixem caure l'agulla, què passarà? S'enfonsarà. Comprovem-ho. I creieu que hi una manera d'aconseguir que l'agulla suri? Col·loquem ara un tros de paper. Hem de deixar-ho tota la vegada. Ara esperem un segon. Per ser uns bons científics cal tindre molta paciència, oi? I tant! Ara, amb un escuradents, retirarem a poc el tros de paper. L'agulla segueix sobre una superfície. Això passa perquè la tensió superficial de l'aigua que fa l'agulla suri i no s'enfonsi. La tensió superficial? Sí, és una propietat molt curiosa de l'aigua que fa que la capa superficial d'aquesta s'endureixi i es comporti com la pell, ja que les molècules s'atrauen entre si i fan una tensió. Com la tela d'una aranya? Sí, més o menys. I així, aquesta funció de l'aigua permet que objectes, inclús animals, puguin surar a l'aigua. Sempre s'aprèn alguna cosa nova. Molt bé, companys. Doncs avui fins aquí. 1, 2, 3.